La realitat és que el comerç pateix en primera persona la inseguretat que viu la ciutat en temes econòmics, però sobretot amb afectació personal de les persones que estan atenent a les botigues, als botiguers, etc. El tema de la mobilitat. Hi ha zones de la ciutat amb un potencial comercial molt important que també estan patint molt arran de les restriccions de mobilitat. I aquí nosaltres sempre hi hem insistit. A cada lloc és diferent, perquè l'obrim carrers hi ha zones que funcionen molt bé. Per què? Perquè s'ha fet d'acord amb el comerç. I hem de seguir-ho treballant, i hem de seguir que si es fa un obrim als carrers, que hi passin coses, que no sigui només obrim als carrers, no? Si precisament es fa perquè hi hagi activitats culturals, perquè hi hagi activitats gastronòmiques, lúdiques, perquè sigui un pol d'atracció de gent i que això aprofiti per dinamitzar el comerç. Però hi ha altres zones de la ciutat que, com que no s'ha fet de consens, ni s'ha fet pensant, ni s'ha fet amb cap rigor, el que els hi ha passat és precisament el contrari i s'ha desertitzat i estan impedint que hi hagi visitants, a vegades d'altres zones de la ciutat, però sobretot de fora de Barcelona, que eren part del consum d'aquelles zones del comerç, que estan patint moltíssim. El que no podem és aplicar la mateixa fórmula a tot arreu de la ciutat, perquè afortunadament és molt gran i molt diversa i hem de veure com la mobilitat la gestionem d'una manera que vagi que beneficiï a tothom. I aquests dos temes, més aspectes que malauradament estem patint molt, de manca d'atractivitat de la ciutat, que tinguem menys visitants en tots els nivells, de que passin coses a la nostra ciutat, no? Esdeveniments esportius, esdeveniments culturals, el turisme ben entès de tota la vida. Bé, el fet que la ciutat sigui menys atractiva, ara a la darrera, que hem renunciat aparentment a l'exposició universal, doncs fa que la ciutat sigui menys atractiva. I això és el que hem de recuperar. I menys atractiva, quan parlem d'això, ens referim d'una manera descentralitzada, d'una manera que se'n beneficiï tothom, de posar en valor allò que és diferent de cada un dels barris i de la riquesa que tenim precisament en aquesta diversitat.